Hola, bon dia, em dic Joan Massagú, soc president de Cuina Volcànica i avui ens trobem aquí a la Fageda per presentar la segona exposició amb gelats de la Fageda en 3 restaurants, el restaurant Cal Sastre, el restaurant La Francesa i el restaurant Hostal dels Ossos. És un acte molt maco on presentem una sèrie de postres. Aquí en tenim una petita representació on tenim un biscuit glacé amb gelat de nous amb macadàmia, on destaquem d'aquest postre la singularitat que té i la manera de presentar-lo. Un cake de poma amb gelat de nata i maduixes. És un postre on tenim una combinació de gustos molt marcada, i després tenim una sopa de carbassa amb gelat de fruits del bosc. Aquí també tenim una combinació de gustos molt important amb productes d'aquí del territori. Després podeu trobar més informació a fageda.com i a cuinavolcànica.cat.